Abans, la majoria de la població era analfabeta, però alguns gaudien d'una vida cultural. Al segle XIX, Francisco de Goya, artistes i escriptors del romanticisme, van reflectir l'ambient revolucionari i la vida burgesa. Al mitjan del segle, escriptors i pintors del realisme van retratar la societat industrial. Al fi del segle XIX, els pintors impressionistes es van veure influïts pels avanços tècnics, el cas de Darío de Regoyeso i Joaquín Sorolla. En el segle XX, Machado, Unamuno i Baroja van formar la generació del 98. Van denunciar els mals i van demanar la modernització del país i l'acostament a Europa. Com era la societat de classes, la burgesia va aconseguir un cert enriqueciment. A més, basant-se en les idees liberals, va exigir drets polítics i va arribar a convertir-se en les classes socials dominants. Per contra, la classe obrera que treballava en les indústries patia unes condicions laborals molt dures i molta pobresa. Aquesta desigualtat va impulsar diverses reivindicacions polítiques. Al camp, els camperols també vivien situacions de pobresa extrema. Una economia poc industrialitzada. Al llarg del segle XIX, Espanya va experimentar transformacions econòmiques i socials. La majoria de la població va seguir treballant al camp. La industrialització es va concentrar en zones com el País Basc i Catalunya, i en grans ciutats i els transports moderns. La ciutat industrial. Havien en les ciutats persones riques que tenien molt i que eren les que manaven, però també hi havia altres persones que eren pobres i es dedicaven a treballar en les fàbriques, el ferrocarril i el camp. En tots aquests llocs, les condicions de vida eren molt roïnes perquè contaminaven un muntó i la gent es moria sobre els 40 anys, menys les persones riques, que vivien més.